món a RAC1 amb Jordi Basté. Són les 9:07. Víctor Font, bon dia. Què tal, Jordi? Bon dia. Com està? Molt bé, molt content del partit d'ahir. Sí, ara parlarem, deixeu-me dir que de la mateixa manera que quan molta gent desconeixia el que havia passat, perquè a vegades necessites una mena de descodificació de jeroglífic amb la història i la situació econòmica que viu el club i els contractes amb Nike o les zones, aquestes zones llotges VIP i tot plegat, vam buscar una persona com Toni Freixa perquè ens ho intentés descodificar. La setmana passada, el dimecres passat, vam parlar en aquest programa amb la vicepresidenta del Barça, Maria Elena Fort. El dimarts vam seguir en directe la roda de premsa de Joan Laporta a les 10 del matí, del president del Barça, i avui ens visita el que va ser candidat a la presidència del Futbol Club Barcelona. Per tant, sí que es pot dir una cosa, que és que en aquests últims 10 dies han passat per aquesta ràdio els 3 últims candidats a la presidència del Barça. Així és. Toni Freixa, Joan Laporta i Víctor Font. Què li va semblar, per cert, el partit del Barça d'ahir? Deixi'm dir-li. Magnífic. Magnífic. Jo crec que una mica recuperant el to d'octubre-novembre, on vèiem l'equip com un avió, però el millor de tot el que ens està passant és veure aquesta columna vertebral, aquests nanos joves que intueixes, veus que amb independència del partit del moment, hi ha dies que no surten bé les coses, ostres, aquí hi ha una generació brutal, i que hem de fer les coses molt bé per no malbaratar-ho, perquè jo crec que aquí tenim una altra generació d'aquestes que ens donarà títols, ens donarà Champions, ens donarà de tot, i per això hem de fer les coses superbé. Àlex Parigés amb nosaltres, adormit poc. Hola, Àlex, bon dia. I també el cap d'esports de RAC1, el Joan Lluís García. Hola, Juan, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Bon dia. Anem a parlar del tema de la roda de premsa de l'altre dia de Joan Laporta. Quina valoració en fa, global? Després ja anirem en termes particulars, Víctor Font. Doncs, malauradament, lamentable. En roda de premsa, lamentable. Veure el president del Barça amb aquesta agressivitat. Una roda de premsa és per donar informació, i informació va donar pràcticament 0. Bàsicament es va dedicar a menystenir a milers i milers de barcelonistes, amb una agressivitat que jo crec que és intolerable i que ha de saber que tots aquells barcelonistes, que som molts i molts, que no pensem que el club s'ha de portar com el porta ell, no ens intimida. No ens intimida i ens tindrà davant, i cada cop que faci i actuï més d'aquesta manera, més endavant ens tindrà. Una persona que confon el que és la seva persona amb el club, cosa molt perillosa, per cert, com hem vist o com estem veient en molts moviments polítics arreu del món, i qui és Laporta per dir qui és bon barcelonista i qui no és bon barcelonista? Què passa, que ara els enemics són milers de culers i els amics són el Chiringuito i Florentino? Jo estic convençudíssim que Joan Laporta de l'Elefant Blau, Joan Laporta del 2003, estaria actualment demanant la dimissió del Joan Laporta del 2025. Perquè, a més, el que ell transmet és aquesta manera de fer presidencialista, opaca, poc transparent, tan antiga, que per això ja hi ha altres clubs a 600 quilòmetres d'aquí que tenen aquest model de club. Nosaltres som el Barça. Som més que un club i més que un president. Comença fort. Sí. Comença fort. Dic això perquè, per tant, ja no fa falta ni que li pregunti si vostè considera, com va afirmar en aquella carta abans de la roda de premsa, abans de la Supercopa d'Espanya, demanava la dimissió de Joan Laporta. Continua demanant la dimissió? Sí, però és que de fet, aquell comunicat, que la novetat d'aquell comunicat va ser no que ho diguéssim nosaltres, que ja ho havíem demanat feia uns mesos. Si recordes, Jordi, havíem demanat que fes un pas al costat. La novetat és que per primera vegada en moltíssim temps tot el que són col·lectius barcelonistes més o menys organitzats, no a l'opositor que té no sé quins interessos i que vol malmetre la institució, no. Culers de pedra picada
que venen del món de l'espai d'animació, dels viatges, del món de les penyes, de... Tota aquesta gent, unànimament, vam arribar a la conclusió que no podem continuar amb aquest president perquè està donant mostres dia sí, dia també, que no està preparat per fer front als reptes que tenim a l'institut i, sobretot, per aprofitar el potencial que el Barça té, que el potencial és descomunal. I és per això, ahir, el que em preguntaves al començar l'entrevista, amb un equip que té aquest potencial, no podem assumir els riscos que estem assumint. Si el que va passar, el que ha passat aquestes darreres 2 setmanes, són només exemples addicionals, mostres. Ara, si voleu, parlem de la inscripció de l'Olmo i en comptes de mirar la lluna ens fixem amb el dit i la Liga i tal, que per cert el president va menystenir i insultar a culers i, en teoria, els que havien de ser els enemics, que són no sé qui de Madrid, no en va dir pràcticament res a la roda de premsa. El que vam estar fent durant aquestes 2 darreres setmanes és demostrar, i et dic, no només amb la inscripció d'Olmo i Pau Víctor, perquè en aquells moments estava plegant el tercer vicepresident que plega d'aquesta junta directiva, estàvem fitxant a Ertel. I no com va fer veure el president que el fitxava no sé qui. No, l'estava fitxant el senyor Joan Laporta i Estruc. La seva junta directiva va fer volar el jugador. Tot això demostra que si no fas bé les coses, tot acaba impactant en el camp. Continua demanant la dimissió, com ha quedat clar, però en canvi no dona suport a una moció de censura. Per què no? Si vol la dimissió, perquè si estan tan segurs de que el club necessita un canvi, per què no dona suport a una moció de censura, llavors? Nosaltres sempre hem dit, jo crec que en aquest món tan canviant, això és una muntanya russa. Fa 2 setmanes la gent, moció, i avui guanyarem tot, no toqueu res. Aquí el que es tracta, sobretot si poses els interessos per davant, és llums llargues i ser coherent. Nosaltres sempre hem dit que, malauradament, fins que no aconseguim modernitzar el club i canviar-lo, la moció de censura és l'única eina que tenim els socis per no perdre el club. L'única. I per això no la podem descartar mai. Per això nosaltres, quan érem els únics que denunciàvem com s'estava portant el club amb Josep Maria Bartomeu, dèiem exactament el mateix que estem dient ara, que és la moció de censura s'ha d'anar molt de compte perquè desestabilitza el club, perquè més està articulada de manera que sigui pràcticament impossible fer que prosperi, però no la podem descartar. No la vam descartar en el cas de Bartomeu, la vam acabar recolzant perquè va arribar un punt que vam veure que els interessos del club, si els posàvem per davant, era molt millor activar la moció de censura que no fer-ho, i ara per això, el que deia en el comunicat, i ho continuem dient avui, no la podem descartar. Ja, però desestabilitzar el club no és demanar la dimissió del president, també? No, desestabilitzar el club és fer les coses tan malament que tots ens en vam anar de vacances pensant ens anirem ara a desconnectar, a recarregar bateries, tot el barcelonisme havíem perdut contra l'Atlètic de Madrid, però dic, recarreguem bateries, que el gener serà un gener, i descansem, desconnectem, i el que desestabilitza el club no és fer un comunicat demanant la dimissió. El que desestabilitza el club és no fer les coses bé, tenir-nos a tots pendents de si hem d'inscriure o no hem d'inscriure. Això és el que genera angoixa en els jugadors. El que va generar angoixa en els jugadors. Tu penses que va ser el comunicat dels grups d'opinió? No. Va ser que el club no havia fet la feina i, com que havíem esperat fins al darrer minut, no sabien si podien jugar o no. Però és que jo tinc una pregunta, Jordi, que no sé si algú s'ha fet, i algú li hauria d'haver fet a Joan Laporta a la roda de premsa. Ens gastem 60 milions amb Dani Olmo? Com el volíem inscriure? Què passa si no es lesiona Christensen? Si no es lesiona Christensen, què hagués passat llavors? No estem parlant ara del 27 de desembre. No. A l'agost, quan ens hem gastat 60 milions, els autos dels jutges ho diuen, no teníem fair play. Imagina't la imprudència, aquesta improvisació, aquests cops de volant, el que significa i com posa en perill el que més volem els culers. Els culers només volem que l'equip vagi bé. I és per això que necessitem una gestió com Déu mana, perquè després tot això es tradueixi en el camp. Deia fa uns moments, llums llargues. Li faré d'una altra manera. Llums llargues, quan queda un any i poc perquè hi hagi unes eleccions, no és la voluntat de demanar la dimissió ara al president, no, això són llums curtes.
No, llums llargues en el sentit de ser coherents amb tot el que fas i posar els interessos del club per davant. I posar els interessos del club per davant no és esperar que hi hagi unes eleccions d'aquí poc temps? Sí, però el que nosaltres estem constatant, i això és el que ens preocupa, i tot el que va passar durant les 2 setmanes de Nadal, més la roda de premsa, que la roda de premsa és un altre fet que ens fa obrir els ulls, que dius, ostres, és que aquest senyor no pot durar ni 5 minuts més. Per què? I per això demanem la dimissió al pas al costat, perquè està donant mostres dia sí dia també que no té capacitat per fer front als reptes i a les oportunitats que té el club. Per tant, cada dia que passa, perdem oportunitats. Quan fa que no parla amb Joan Laporta? Parlar, és que ni me'n recordo. No sé... Seure en una taula, per exemple? Seure en una taula, molt temps. Des de les eleccions que ens hem assegut en una taula, tot i que jo he demanat entrevistes, vam fer una aportació sobre la reforma estatutària que creiem que el club necessita i que fa uns anys el club va semblar que impulsava i va demanar opinió en els socis, vam demanar una reunió amb el president, que al final no va venir. En aquella reunió, Presidència ens va dir muntem un dinar i així parlem amb el president, que és, jo crec, el que... Si Joan Laporta fos el Joan Laporta del 2003, fos aquella persona que realment posa els interessos del club per davant, el que faria, perquè tots som culers i tots volem el millor per la institució, és intentar escoltar a tothom i intentar veure com podem ajudar a tots aquells a qui ens preocupa el club. Però això no és el que fa. Ell es tanca amb si mateix, ell és el Barça, si no estimes Joan Laporta no estimes el Barça, això no té cap ni peus. Vostè dubta que el Barça tingui raó amb el cas de la Lliga o el que voldria és que Joan Laporta ho pogués explicar, cosa que l'altre dia... No va fer. Potser... No, és a dir, o sigui, vostè no nega que el Barça potser ha fet bé les coses, amb aquest aspecte el Dani Olmo. El que jo crec que ha fet mal fet és fitxar un jugador si no saps com l'inscriuràs, primera errada, això és imprudència. Això és cop de volant, això és improvisació. Perquè si tu fitxes i et gastes 60 milions en un jugador, has de saber com inscriure'l. I no pensar doncs, que ja, no sé, ja caurà algú i ja caurem drets i ja ho farem. No. Es necessita tenir un pla per fer-ho. Després, l'errada principal és... No, és que els de la Liga ens diuen que amb el nou contracte de Nike n'hi ha prou. Escolta'm, tu creus que hem de fer cas a ens que viuen a Madrid i que no necessàriament ens hem de fiar d'ells? El que hem de fer nosaltres... Malament hem d'anar si un club de futbol com el Barça no es poden fiar de la Liga. El que hauríem de fer, Jordi, és tenir la capacitat interna per saber fer les coses bé i saber que si tu fas una renovació d'un contracte amb 150 milions de prima de renovació, que aquests 150 milions, qualsevol persona amb 2 dits de front, encara que la Liga et digui que sí, no et permetrà comptabilitzar-los tots de cop i que ho hauràs de periodificar. I com que ho has de periodificar, ja saps, ja hauríem de saber nosaltres que allò de la Liga no era, que l'acord de Nike no era suficient. Si tinguéssim la capacitat de fer les coses bé. Vostè, que és un home de números a més i que en sap i tot plegat, coneix alguna altra lliga que existeixi això de l'1 i el fair play financer i totes aquestes coses? No, sí que hi ha fair plays, però és veritat que el model de la Liga, votat pel Barça, aquí ens anem queixant de la Liga. Jo no he votat mai a Tebas ni al senyor Louzán, Joan Laporta sí, Joan Laporta ha votat a Tebas, ha votat i aprovat aquest Financial Fair Play, i ja veiem, ja sabem que si realment no hi estàs d'acord, si algú té força és el Barça, on hauria de tenir. Sí, però si no votes atenta a les conseqüències, potser, no? Bueno, no ho sé. Jo l'únic que dic és, si realment creiem que les lleis que tenim no són les apropiades, treballem per canviar-les. El que no té sentit és acordar unes lleis i després, per manca de planificació, per manca de capacitat, perquè no sabem fer bé les coses, anem passant, i ara ens diuen que Nike no, anirem a la justícia i esperarem el dia 27, i el dia, a començaments de desembre, estàvem enviant el term sheet, que són les condicions d'aquesta operació d'explotació dels seients VIP, a Goldman Sachs perquè ho validés. A començaments de desembre, quan estàvem des de l'agost sense saber com enregistraríem en aquest jugador. Això és el que vull dir.
I això és el que tot el barcelonisme ha d'entendre, que fa molt riure aquest president i que té moltes capacitats comunicatives, però que perquè les coses vagin bé al camp, perquè aprofitem el gran potencial que té aquesta generació única, necessitem fer les coses bé. Molts poden dir, una cosa és com s'ha arribat, de la manera com s'ha arribat, però el resultat final és el que s'esperava, que és que els jugadors finalment han estat inscrits. I tant de bo es reconfirmi, perquè com bé sabem el cas no està tancat, s'està entrant ara en el fons, jo estic Si no reconfirma, content. Vostè creu que reconfirmarà? Jo ho desitjo de totes, No, i creu, espero... desitjar-ho no creu. Bueno, és que no tinc el coneixement legal, però veient... Si no passés, imaginem, què creu que hauria de fer el Barça? El Barça ha de lluitar fins al darrer moment a totes si cal anar després a la justícia ordinària, anar a la justícia ordinària, perquè tenim massa en joc. Si hem posat... O sigui, de nou, qui desestabilitza el club, qui afecta la reputació del club, qui posa en angoixa no només els jugadors, sinó en el barcelonisme, és aquesta manera de fer. No és fer un comunicat de forma unitària, no. I, per tant, el que hem d'assegurar és que les coses es fan bé. Un cop som on som, el que hem de fer entre tots és intentar remar en la mateixa direcció, perquè, malgrat no hauríem d'haver acabat en mans d'estaments de Madrid, ara ja hi som, i, per tant, ara, entre tots, hem de defensar els interessos del Barça. Aviam, sobre aquest tema, després entrarem en contractes i coses diferents. Aleix Pariser, Joan Lluís García. Aleix. Pobre Barça si cau en mans d'aquesta gent. Què li respondria a la porta aquesta frase? Doncs que, òbviament, com que ell confon el Barça amb la seva persona, doncs ja ho entenc que digui això, perquè pobre la porta, perquè s'acabaria aquesta manera de governar el club. Si l'oposició, i quan parlo d'oposició parlo del barcelonisme transversal que creu que el Barça es pot gestionar d'una altra manera, arribés a tenir capacitat de governar el club, d'una vegada per totes, el Barça estaria ben gestionat, estaria professionalitzat, estaria modernitzat, seria un Barça transparent, seria un Barça que planificaria bé les coses, que no faria operacions obscures, pufos, com lo de Barça Studios, o com el fitxatge de Vitor Roque, que encara ningú ha entès per què s'ha fet i amb quins interessos hi havia darrere. Se'ns explicaria per què paguem 50 milions de comissió a un amic que diem que fa de mediador en la renovació del contracte més important amb un dels partners més estratègics i més històrics del club. Si l'oposició aconsegueix canviar el model de gestió, aquest Barça serà imparable. Imparable. I ho guanyarem tot. I després, sobre el negoci dels seients VIP, m'agradaria saber què en pensa d'aquesta operació i, aprofitant que vostè en l'àmbit personal ha fet negocis amb els països àrabs, si li compra el que va dir Joan Laporta, que són països que s'estan obrint al món i que són un lloc d'oportunitats, i si vostè fos president del Barça, també faria negocis amb aquests països. Doncs, aviam, diferents puntualitzacions respecte a la pregunta. Per una banda, amb l'operació aquesta que tècnicament es diu PSL, el Personal Seat Licensing, repetim un altre cop una operació que té sentit pel club, perquè vendre, per exemple, el 49% de Barça Studios, per mi, té sentit pel club, fer aquesta operació té sentit pel club, però la incapacitat, la manca d'experiència que hi ha governant en el club fa que ho executem fatal. Fatal. La idea és bona i l'execució és dolenta, no? El Barça Studios ho hem vist. En comptes de vendre-ho a un soci industrial que ens ajudi a que 2 anys i mig després d'haver venut el 49%, avui en dia Barça Studios fos una realitat, produís contingut, generés ingressos, etc, on som avui? Facturem 74.000 euros, tenim uns socis que no sabem qui són, i que ens deuen diners amb l'auditor que ens diu que hem de depreciar una operació que hem fet. Malament. Molt malament. Els PSL. Qui hi ha darrere de PSL? Aquesta és la gran pregunta. Qui són els inversors? Són inversors que saben d'aquest negoci i que podran fer un bon ús d'aquest actiu tan únic que tenim en el Barça? O són inversors que no podem explicar, que no sabem qui són
Perquè, a més, Orient Mitjà, la transparència és clau. Em va sorprendre moltíssim, aquí la vicepresidenta institucional, Jordi, tu li vas preguntar qui són els inversors. Ara no m'ho facis dir que no me'n recordo. I el president Laporta, al cap de 2 dies, què va dir? Que no es pot dir per confidencialitat. Llavors la vicepresidenta no sap que hi ha confidencialitat. O és que com que ens enganyen i no saben el que dir, doncs en funció del moment diem una cosa o diem una altra. Però no se m'escapi, senyor Font. Vostè, si fos president, faria negocis amb els països àrabs o no? Sense cap mena de dubte, el món àrab és un món en creixement, en transformació, que està intentant integrar-se en tot el que és el món. Tothom fa negocis en allà. El que és imprescindible, i més en situacions com aquesta, on hi ha dictadures, és la transparència. Nosaltres podem fer negocis en allà. Però primer, siguem coherents i no diguem una cosa un dia, si governen els altres no es poden fer negocis, i quan hi governo jo, llavors sí. I segon, transparència. Si hem de demanar i exigir transparència en algunes transaccions, és precisament les que es fan en llocs on no hi ha democràcia. I això és el que manca avui en dia. I fem una roda de premsa on lo principal havia de ser que ens expliquessin això, i no ens expliquen això. L'únic que fem és dir que els barcelonistes que no pensen com jo són la peste. Sí, senyor Font, a vostè no li sembla una mica incongruent convocar una roda de premsa el mes de setembre, ara fa uns mesos, per demanar unes eleccions anticipades al club, al president en concret, que és qui té la potestat per fer-ho, que el president no entomi el repte i no les convoqui, però en canvi vostè el seu mecanisme que té com a, diguéssim, cap de l'oposició, o com a membre destacat de l'oposició, o com a segon candidat de les últimes eleccions, és convocar una moció de censura. Són les eines que vostè té per aconseguir que la presidència deixi d'estar en mans del senyor Laporta. Per què no l'ha tirat endavant? Per què no s'hi ha sumat? I també li vull preguntar si és veritat el que va explicar Jordi Ferrer, la persona que la volia tirar endavant fa tot just uns dies, que vostè el va trucar per pressionar-lo perquè no es presentés aquesta moció de censura. No, jo no he parlat mai amb el senyor Ferrer. Bueno, potser sí que hi vaig parlar fa 5, 6 o 7 anys o 10, ja no me'n recordo, quan va aparèixer en el que és l'entorn barcelonista. Ho he explicat abans. El mecanisme de moció de censura, tal com està articulat avui en dia en els estatuts del Barça, és un exemple més, una mostra més de per què hem de modernitzar el club. Perquè anem dient que som un club molt democràtic, però després totes les eines que tenim, tots els òrgans de govern, són més de cara a la galeria, perquè no funciona cap. No hi ha mecanismes de representació que funcionin, com les assemblees, etc. No tenim mecanismes de control que funcionin, i la moció de censura està posada per dir, com que som un club democràtic, hi ha d'haver una possibilitat de fer una moció de censura, però posem que totes les condicions siguin tan complicades com per fer-ho gairebé impossible. Què passa? Això no vol dir que haguem de descartar la moció, sinó que t'has de pensar molt bé en quin moment la pots activar. Primera, perquè no desestabilitzis el club, perquè és un enrenou brutal, has de recollir 15.000 signatures amb un paper carbó que et donen en el club, grapar per davant i per darrere els DNIs... Però això no és desestabilitzar el club. Això sí que serà una feina de logística. No. Desestabilitzar el club vull dir que si hi ha renou institucional i l'equip està jugant i l'equip està competint, com ara en aquests mesos estarem competint per les principals competicions, això és el que genera soroll. Però demanar unes eleccions anticipades no vindria a ser el mateix? No desestabilitzar el club? No, per mi no, perquè al final és dir-li al president que triï el moment adequat, el moment en el que no hi haurà impacte en el que és la vida institucional del club i que posi els interessos del club per davant, però sobretot que ho faci de manera que aquest canvi que és tan imprescindible passi més aviat que tard. I el tema aquest de la moció, és que o sigui, ja veiem com funciona el club quan improvisem. Quan improvisem, les coses no funcionen bé. Doncs també amb la moció. Una moció, si s'activa, ha estat ben planificada, s'ha de fer en un moment adequat, has de tenir totes les eines, has de tenir tots els processos, has de tenir el finançament, tot això. I per això nosaltres sempre, i el comunicat també ho deia, la moció de censura és l'última eina, però que no la descartem. Perquè és evident que no la descartem. És que jo estic convençut, després d'escoltar el president a la roda de premsa, que d'aquí no massa temps tornarà a haver-hi problemes. Tornarà a haver-hi situacions que ens faran posar les mans al cap.
I, per tant, hem d'estar preparats. També volia preguntar, digues. molt breument, si vostè fos president del Barça, o en un futur, demanaria un canvi pel que fa a la Lliga respecte al fair play econòmic, d'aquesta norma que ha estat tan important els últims anys en la gestió del club? En general, no. És a dir, que tinguem un fair play financer ajuda moltíssim a que els clubs, sobretot aquells que no tenen capacitat de gestió i que no saben fer bé les coses, no se'n vagin a Norris. Si no haguéssim tingut control financer, jo crec que la situació del Barça avui en dia estaria molt, molt pitjor de la que està. Ara, que segur que és millorable, que segur que a mesura d'anar posant un parche aquí, anar complicant això i tal, potser se'ls hi han anat de mare, segur. Que és millorable? Segur. I, per tant, qui ha d'estar al capdavant proactivament de canvis institucionals que millorin el govern de la competició i que millorin la manera de fer del club? El Barça. Tu creus que el Barça ha fet alguna proposta de millora del fair play financer? Li pregunto a Víctor Tu creus? Li pregunto a Víctor Font si vostè... En aquests moments, la Junta de Joan Laporta sempre s'ha dit que es fa trobar una situació econòmica delicadíssima de l'època de Josep Maria Bartomeu. Per vostè el club ara està econòmicament millor, pitjor, o molt pitjor, o molt millor? O igual? Em va fer gràcia també a la roda de premsa el president Laporta, que parlava d'un pla estratègic, amb 4 pilars, i que gràcies a aquest pla estratègic el club ara està, molt millor. I parlava, recuperar ingressos. Som l'únic club important d'Europa que estem amb nivells d'ingressos prepandèmia. Encara no hem millorat això. Reduir despeses, deia, reduir despeses. Sempre aquí el titular de la massa salarial, que vam trigar 3 anys en reduir aquella massa salarial. Les despeses, quan va marxar Neymar, el club que es gastava a l'any uns 600 milions i escaig cada any, de mitja, més o menys, va passar per tota aquell dispendi, els fitxatges, les renovacions i tot, a gastar cada mes entre 850 i 900. Avui en dia, encara estem gastant entre 850 i 900, tot i que hem reduït la massa salarial, encara estem gastant entre 850 i 900. Per tant, econòmicament, per evitar que el tercer pilar del president, que era protegir el model de propietat, perquè aquest model de propietat estigui protegit no de paraula, no d'intenció, sinó en base al bon govern i als fets, el que has de fer és generar més ingressos que despeses. I ho hem explicat, i em sembla que cada cop que he vingut aquí ho he dit, en aquest mandat s'han perdut més de 1.000 milions, perquè hem gastat més de 1.000 milions dels que hem ingressat. Per tant, la situació és pitjor que a l'època del Bartomeu? Per tant, econòmicament, la situació actual és pitjor que la que es va heretar, en el sentit de que el deute és el mateix deute o una mica més alt, de fet, del que teníem quan va començar aquest mandat. Tenim uns ingressos que no són millors que els que generava Bartomeu i gastem més o menys el mateix. Per tant, tu mateix. I per tant, si és pitjor, li puc fer una pregunta? Com és que vol ser president del Barça? Per donar-li la volta. I això es pot donar la volta en aquesta situació? Es pot donar la volta. I es pot donar la volta canviant, no el model de propietat, no, el model de gestió. Per què no pensa canviar el model de propietat? Al revés. El tret diferencial principal del Barça és el model de propietat. I l'única manera de protegir-lo no és sortir a fent rodes de premsa dient que qui no estima el Barça... No, perquè estimar el Barça és governar el club fent les coses bé, de manera que no depenguis de tercers, i sobretot si aquests tercers són de Madrid. Hi ha un element important també, que és com deia el president Laporta abans d'ahir, que no és una remodelació del Camp Nou, sinó que va dir... Estem aixecant un nou estadi. Estem aixecant un nou estadi. És evident que molts d'aquests ingressos no poden arribar perquè el Barça no està en el seu estadi. Això és evident. Però compte, Jordi? Compte amb el titular aquest una mica també marketingià dels ingressos del nou estadi. Perquè el nou estadi, quan nosaltres anem allà, a veure quan és, generarà ingressos importants, però la part principal d'aquests ingressos van a retornar al deute, durant molts anys, per l'estructura de finançament que tenim. Els socis i sòcies han d'entendre que durant els primers molts anys, des de que tornem,
No serà, hem tornat i ara els ingressos al Barça... No. Els primers 100 i pico milions van al Barça. Però de 100 i pico fins a 200 i pico van a Goldman Sachs i a tots els creditors, que hem de tornar unes quantitats de diners i, per tant... El que volia dir és que és molt diferent jugar amb un Montjuïc des d'un punt de vista econòmic que jugar en un estadi com el Camp Nou. Sobretot perquè, a més, tindrem la capacitat de tenir un museu com Déu mana, tindrem la capacitat de tenir botiga, Però, repeteixo, que la tornada al nou Camp Nou, econòmicament, no és la panacea. El que hem de fer, i torno a què vol dir estimar el Barça, estimar el Barça és fer les coses bé. És assegurar que no menystens el millor de la història 2 vegades i el fas fora. Perquè això t'impacta econòmicament. Impacta en el camp i impacta econòmicament. Fer operacions obscures amb comissionistes no declarats sense explicar i malbaratant recursos, això no és estimar el Barça. Estimar el Barça és establir diàleg amb tots els agents socials del club, amb l'espai d'animació, amb les penyes, i no posar-t'hi en contra. Estimar el Barça és tenir la capacitat de reunir el talent necessari per fer el que us estava explicant abans. Com arreglaria, per cert? Que és fer créixer de veritat i d'una vegada per totes els ingressos, i no de cara a la galeria, i controlar de veritat les despeses per generar recursos extras. El Barça ha de generar entre 200 i 300 milions de recursos propis cada any, si realment volem protegir el model de propietat. Pregunto, l'espai d'animació com arreglaria el problema que hi ha ara? Parlant... Qui hauria de pagar la multa? No ho sé, o sigui, el que hauríem de fer és dialogar, que som el Barça, que no som el Real Madrid. El Real Madrid té un president presidencialista, no hi ha transparència, no hi ha debat, no es parla. Què volem, assemblants al Madrid? Això és el que està fent el senyor Laporta, Nosaltres som més que un club i més que un president. I estem actuant com a menys que un club i on el president es confon amb el club. Però per això li preguntava qui ho ha de pagar, això. És que jo no entro en el detall de qui ha de... Si això és la xocolata... Si jo crec que aquí el problema que hi ha és un problema de manca de diàleg, de que no hi ha una voluntat, per la raó que sigui, i la responsabilitat és de qui governa el club, no hi ha una voluntat d'arreglar les coses. Però això ens passa amb l'espai d'animació, passa amb el moviment penyístic, que va haver-hi una sèrie de compromisos abans de les eleccions que tots els candidats vam signar i que Joan Laporta, quan va arribar a la presidència, va dir ara ja no vull honorar això perquè soc el Barça, i com que soc el Barça decideixo el que faig. Estem d'esquenes a grups d'opinió que volen ajudar, que volen contribuir. Estem d'esquenes a l'oposició, que en teoria en el Barça no hi ha d'haver oposició, perquè tots som culers, sense voler ni atendre ni voler rebre les propostes i l'ajuda que gent com jo mateix podríem oferir. D'aquesta manera no es pot governar el Barça. Aleix. Senyor Font, està sent molt crític amb la gestió de Laporta durant tota l'entrevista. L'altre dia Jordi Ferrer va fer servir una expressió que a mi em va cridar molt l'atenció, que és corrupció. I està d'acord o creu que es va passar de frenada, Jordi Ferrer, amb aquesta expressió? No, el gran problema que tenim és que quan hi ha rumorologia, hi ha indicis de coses estranyes, si no venen acompanyades de transparència, alimentes aquest tipus de comentaris. Quan tu governes un club que no és teu, encara que el president es pensi que és seu, la transparència hauria de ser màxima. Màxima, i no amagar-nos darrere d'acords de confidencialitat, etc. No. O sigui, si tu creus que crear-te, això és el que va explicar, crear-te teòricament un problema per dir-li a un amic vine a fer de mediador de Nike que et pagaré 50 milions de comissió, quan una empresa de mediació professional per cobrar 50 milions, perquè cobren per hora, hauria d'haver estat 50 anys treballant fent de mediador. Quan tot això genera suspicàcies, què has de fer tu? Transparència. Transparència màxima. Perquè si no, alimentes tots aquests problemes i aquestes opinions. Vostè fa una estona parlava del fitxatge de Vitor Roque, deia que no sabia ben bé a quins interessos havia respost aquest fitxatge. Per què ho diu? No sé si té proves d'alguna cosa... La primera perquè quan anem pel món dient que aquestes són mostres, són exemples, és que en tenim a cada cantonada, de la improvisació, de que el relat el anem ajustant, el anem canviant. Ara diem que nosaltres
això li he sentit en el president dir que nosaltres apostem per la Masia. Escolta'm, teníem a Marc Guiu, no teníem diners, no hi havia fair play, i fitxem a Vitor Roque. Bueno, si Vitor Roque hagués vingut i haguéssim vist que és el nou Ronaldinho, doncs potser tots els culers hauríem estat contents de fer un esforç encara que potser no tocava i prioritzar un fitxatge en comptes de prioritzar el talent de casa. Però clar, fitxem un jugador que és evident que no té les característiques per jugar com a titular en el Barça i que és un jugador que l'actual director esportiu del Barça, quan no era director esportiu, l'havia ofert al club. El senyor Deco, quan Mateu Alemany i Jordi Cruyff portaven la direcció esportiva, vau venir i va oferir a Vitor Roque. I la direcció esportiva va dir, bueno, és que primera no tenim fair play i això ara no és una prioritat. Marxa aquesta direcció esportiva, entra Deco, quina és la primera operació que fem? Vitor Roque. Sense tenir diners i gastant-nos 39 milions fixos, més després uns variables. Però està acusant el club ara de prevaricació? Jo estic posant a sobre de la taula els fets. Si els fets són aquests, això és prevaricació. Jo per això estic demanant transparència. Per això els culers volem transparència. Perquè volem entendre en totes aquestes situacions on nosaltres coneixem els fets què ha passat. En el cas de Nike, se'ns diu que el senyor Darrendin es converteix en mediador en aquesta operació perquè Nike i el Barça creuen que això és la millor solució. No és el que em consta a mi. No em consta això. Em consta que va ser el president del Barça qui va exigir que Darrendin fos intermediari al mes de maig de l'any passat, quan les negociacions ja estaven molt avançades. Ningú es pregunta per què ha marxat el vicepresident Juli Guiu? Per què ha marxat el vicepresident Juli Guiu? Ha parlat vostè amb Juli Guiu? Sí que he parlat amb Juli Guiu, clar, jo ho conec. Anàvem junts el 2010 i està... I què li ha explicat llavors? No explicaré converses. El que està dient ara, en aquests últims minuts, està posant molta foscor. Perdona, Jordi, jo no... Déu me'n guardi de posar jo foscor. Jo intento posar llum a la foscor. On hi ha foscor és en l'actitud i en l'activitat del club. Quan dic que està posant foscor, està posant un interrogant a les operacions que està fent el club, en determinades operacions, amb la qual cosa... Jo estic fent preguntes que crec que el president, amb una roda de premsa com la de l'altre dia, hauria d'haver contestat. Però si no l'he entès malament, senyor Font, estic veient que està dient que passen uns fets, amb el cas de Deco, com el fitxatge de Vitor Roque, que vostè el fa aixecar sospites. Explica també el tema del Darrendin, que també posa sospites. L'operació dels seients VIP, els inversors de Barça Studios. Per tant, li pregunto... Totes aquestes operacions... Vostè creu que algú para la mà? Déu me'n guardi a mi de pensar, perquè després sí que hauria activat la moció de censura, sigui més o més difícil de fer-ho. Jo l'únic que exigeixo i demano, i crec que hi ha milers de barcelonistes que són capaços d'anar darrere d'un relat de les botifarres, mongetes i patates, que demanem i exigim transparència. Però, per exemple, en el cas de Deco, vostè considera que està sent un bon director esportiu? Doncs jo crec que hem d'esperar a veure com evoluciona l'equip i si l'equip, i més en una posició com la direcció esportiva, per exemple, que es quedi Koundé, per exemple, que es quedi Rafinha, que es quedi jugadors que renovin segons quins tipus de jugadors. I si fitxem jugadors bons, doncs també ho celebraré, i és el que el director esportiu ha de fer. L'avaluació d'una figura com el director esportiu s'ha de fer, això sí, posant les llargues i veient els resultats, allò que es diu de posar les notes a final de temporada. Això també deia Núñez, al final de temporada també amb la porta, no? Al final de l'exercici, d'aquí un any i mig? Sí. Ara, jo crec que si nosaltres veiem situacions que ens preocupen, tant de fets concrets com inclús del relat oficial que s'intenta vendre, perquè jo sempre ho he explicat. Jo sempre dic que qualsevol governant fa coses bé i fa coses malament. I no podem exigir que tothom ho faci tot bé, perquè són persones humanes. El que sí que hem d'exigir, i més amb un governant del Barça, és que se'ns digui la veritat.
que se'ns digui la veritat i que se'ns diguin les coses de forma transparent. El problema és que està insinuant. O sigui, està tirant la pedra i amagant la mà. És a dir, quan al moment que diu vostè sospita... O sigui, No, jo el que... Amb el cas de Vitor Roque, per exemple, jo el que estic... està llançant l'ombra del dubte de si hi ha hagut algú... És a dir, que Deco s'ha endut una comissió d'alguna cosa que s'està aprofitant del fitxatge de Vitor Roque a partir d'aquell director esportiu. Una. I l'altra és, en el cas de Darrendain, que com és la porta el que ha quedat a Darrendain perquè faci de mitjancer o de comissionista, pot ser que aquesta cosa que ha demanat el president fa sospitar, que és el que jo faig pensar, que el president ha parat la mà. I com que fa sospitar, perquè no és normal, les coses que no són normals són les que fan sospitar. I, per tant, com que les coses que no són normals fan sospitar, el que cal, si el club i el president ho té facilíssim, transparència. No va ser ell el que va dir, perquè no hi havia transparència en el mandat de Bartomeu anterior, que quan ell governés aquesta transparència seria màxima i que ell explicaria totes les comissions quines són i d'on venen. No va ser ell. És això? Si és que tot aquest entorn, tot aquest malestar que ell denuncia, tota aquesta inestabilitat que la crea la pròpia acció de govern, si té molt fàcil solució. Si tots nosaltres... Tu creus que jo estic content d'haver d'estar aquí donant explicacions o replicant a la roda de premsa? No. Jo volia haver passat unes vacances de Nadal supertranquil amb la meva família. I al final vam estar tots angoixats de què passava, de què deixava de passar. Com s'acaba això? Amb transparència. Fent les coses bé i amb transparència. Per tant, crec, pel que vostè diu, que si vostè és president del Barça, no hi haurà aquestes clàusules de confidencialitat en cap cas, en cap empresa, en cap multinacional... No, és que som el Barça, Joan Lu, som el Barça. Tu creus que Nike, si li dius, escolta'm, jo necessito explicar les condicions com a mínim als membres de l'Assemblea de Compromissaris, perquè som un club diferent. Tu creus que Nike diria, bueno, doncs vés-te'n en Puma? Ni en broma, home. Si inclús t'han acceptat un intermediari, un mediador que no tenia ni cap ni peus per la necessitat que tenien de tancar un acord amb el Barça. Que és que som el Barça, és que ens ho hem de creure que som el Barça. I que tenim un tret diferencial real, que és que els socis i sòcies són propietaris d'aquest club. Sobre Nike, però creu que és el millor contracte esportiu de la història? Tant de bo. Bé, primera, diria dues coses. Un altre cop, torno al mateix, transparència. Per què anem deixant titulars i no expliquem les condicions d'aquest acord? Bé, les hem explicat aquí a RAC1 amb la Marta Ramon. No, ningú sap, ni el vicepresident comercial que hi havia en el club, les condicions de detall en el sentit de què has inclòs, quins actius has inclòs i de quina manera funcionen. Dit això, jo em sorprendria moltíssim si el Barça no tingués, havent sigut el darrer en signar un acord amb una marca esportiva, el millor acord de la història. Si som el Barça, si som el millor club del món, el gran problema és que l'hem tancat per 14 anys, I d'aquí 3 anys, quan el Madrid el renovi, potser ja queda desfasat. Què farem després? Ens tornarem a queixar? O, bueno, serà problema d'un altre, no? Jo, per part meva, m'agradaria saber, ja que vostè parla de bona gestió i mirada llarga, té projecte ja per les eleccions del 2026? Sí, no deixem... El 2026 és importantíssim, i em separo una mica del d'això, que el soci del Barça pugui triar entre... Ha de ser una elecció gairebé plebiscitària, diria jo, de contrast de models. Què volem? Un model presidencialista, amb amics, familiars al capdavant de les principals àrees del club, amb acords de confidencialitat i opacitat per tot arreu, sense el talent necessari per fer front als reptes i a les oportunitats. Un club que continuï anclat amb aquests estatuts, amb assemblees caduques, que no són participatives, que més ara les tanquem i no les fem ni presencials. Volem això? O volem un club que tingui un lideratge, que tingui lideratges compartits, on creem les condicions perquè Messi torni al club, on gent com el Pep Guardiola també puguin tenir en el futur un rol en aquí, on els culers estiguem orgullosos de tot el que passa en el club,
amb els millors al capdavant de cadascuna de les àrees, reformant els estatuts de dalt a baix, posant mecanismes de control efectius, explicant en els socis, en aquí si cal, quins són els sous que cobra aquest altre, perquè la gent entengui realment com es fa ús dels recursos que hi ha i que, sobretot, tot això ens permeti maximitzar el potencial que tenim. Si estem fent tot el que estem fent, malbaratant recursos i gestionant mal la institució, us podeu imaginar, tanqueu els ulls, amb l'Amin, amb Covarsí, amb Casador, amb tota aquesta... Si fem bé les coses, tornarem a dominar el futbol mundial els propers 10 anys, sense cap mena de dubte. Joan Laporta, vostè creu que es presentarà a les pròximes eleccions? N'està convençut? Convençut. Està convençut que es presentarà. Creu que es presentarà algú més? És a dir, que passarà el tall algú més? Jo crec que hem de treballar tots els culers, de nou, perquè hi ha milers de culers, que el relat de el club sóc jo i no us ho explico res, però m'heu de creure, i no dono informació, però m'heu de creure, heu de fer dogma de fe, n'hi ha molts de culers que es creuen aquest relat, però n'hi ha moltíssims que no se'l creuen. Per això dic que hem de fer aquest debat plebiscitari i hem d'assegurar que es presenten dues alternatives. En aquesta paraula que nova del barcelonisme des de fa nova, perquè aquesta ja l'hem utilitzat molt tots, que va sortir de la boca primerament del periodista Ramon Besa, que és els ismes. En el cas dels ismes del Barça, vostè aclapararà tots els ismes dels antilaportistes, és a dir, noms com el de Sandro Rossell, el de Jordi Roche, el del propi Josep Maria Bartomeu, gent que històricament ha format part que ha anat passant per directives i etc. És que hem de passar pàgina d'això, Jordi. D'una vegada per totes. Hem de passar pàgina. Que hi hagi gent que vingui de segons quines tendències, de segons quines maneres d'entendre el club. Això dona riquesa en el club. Quan dic passar pàgina és que la professionalització i la modernització del club és passar pàgina d'una vegada per totes d'aquests contra aquells, Nosaltres, en aquesta professionalització del club, en aquest model antítesi del presidencialisme opac actual, jo m'imagino que hi ha d'haver talent barcelonista que ve de tot arreu. I hem de poder barrejar en el Pep Guardiola, que ve del laportisme com vinc jo, amb gent que potser treballava... Ha dit dues vegades el nom de Pep Guardiola. I ha parlat amb ell perquè es pugui incorporar amb el Barça o vostè ho veu impossible? No, jo crec... Jo estic convençudíssim que s'han de crear les condicions adequades, que no són les actuals, perquè la gent professional vol treballar en entorns professionals on se'ls deixa treballar, on no hi ha cops de volant, on no hi ha improvisacions, on no de repent se t'imposa un fitxatge com el de Vitor Roque perquè no se sap ben bé per què. Quan canviem tot això, podrem anar al Pep i dir-li: Pep, tu que vols viure a Barcelona o que t'estimes Barcelona i sobretot que t'estimes el club, com que tu t'estimes el club i hem de donar-li una volta de dalt a baix, vine a ajudar. I estic convençudíssim que en aquells moments vindrà. Anem acabant. Ha estat molt dur avui, Víctor Font. Jo crec que és la vegada que ha estat més dur que li recordo com a candidat a la presidència del Barça. Deixa'm fer-li una última pregunta al revés. Què ha fet bé Joan Laporta? Fitxar Flick, fitxar Hansi Flick. I inclús això, imagina't, 2 setmanes abans de fitxar-lo, fèiem una roda de premsa per reconfirmar que renovàvem a Xavi Hernández. O sigui, inclús la gran sort de tenir Hansi Flick, que ens ha caigut del cel i que tots els culers n'estem enamorats, és fruit de la casualitat i de la improvisació. Imagina't. Vostè hauria destituït Xavi Hernández? Déu me'n guardi ara de decidir si hauria destituït si fos president. Jo hauria fet les coses molt diferent. Vostè hagués fitxat Xavi Hernández. Hauria creat les condicions perquè Xavi Hernández hagués pogut fer la seva feina molt millor, no li hauria exigit... Per tant, vol dir que no se li van crear les expectatives... I tant que no, però si tenien amics a dintre. Però si a dintre el club li posaven travetes cada dia. Qui? Gent de dintre el club, de la direcció esportiva... Ja tornem a tirar la pedra i a amagar la mà. No. El que passa és que jo ho sé perquè al final tots aquells, i tu Jordi també ho saps, que tenim fonts d'informació de dintre el club... Però és la primera vegada que m'ho sento algú dir-ho de debò. Que hi ha gent molt propera al president
que no veien bons ulls a Xavi Hernández i que jo crec que això, vaja, tots els que seguiu al club... S'està referint a Enric Masip i a Joan Soler, parli clar, no? Bueno, pues, jo crec que sí, s'està referint a aquestes dues persones que mai... Amb aquesta realitat, tu quan tens aquesta realitat a dins del club, tu creus que poden funcionar bé les coses? Ja, deixant de banda les capacitats tècniques, si ho podia fer millor o pitjor Xavi Hernández, és que és un altre exemple, és que la llista de greuges i d'exemples que tenim de situacions on per no fer bé les coses l'equip, què és el que ens importen els culers? Si en els culers l'únic que volem és que l'equip funcioni. El que estem veient ara, i el d'Olmo ha obert els ulls a molta gent, és que la improvisació, el no fer bé les coses, els cops de volant, impacta en el camp. Per això hem de fer bé les coses. Pel que diu vostè, no hauria fitxat Olmo aquest estiu. Bueno, de nou, Déu em guardi en mi, o sigui, esportivament... O sigui, si la seva direcció esportiva li hagués demanat fitxar Olmo, vostè hagués accedit a fitxar Olmo? Esportivament, el millor fitxatge que hem fet. També és veritat que és l'únic, però que podria haver fet. I per això hem estat amb angoixa. Perquè la mala gestió del club ha posat en risc aquest actiu. I això és el que nosaltres denunciem. I per això demanem la dimissió. Demanem la dimissió perquè no volem que aquesta manera de fer, que més el president Laporta l'altre dia a la roda de premsa va dir i aquesta manera de fer que tinc no la variaré ni un centímetre i seguiré gestionant el club d'aquesta manera. Per tant, ens està anunciant que tornarem a tenir riscos d'aquest tipus. I això és el que els culers no mereixem. Els culers mereixem que les coses es facin bé perquè almenys l'entrenador i l'equip tingui les millors eines i les millors garanties per triomfar. Però és veritat que a efectes pràctics el club l'estiu passat estava en una situació econòmica complicada, però va poder fitxar Olmo, que és una de les estrelles de l'Eurocopa, i l'ha pogut acabar inscrivint, o si més no, ha pogut jugar pràcticament. Però ens ha anat d'un pèl, Però ho ha pogut acabar fent. Correcte, però ens ha anat d'un pèl. Jo el que reclamo és haver fitxat Olmo amb un pla i amb una manera molt clara de poder-lo registrar i no fer aquests malabarismes i, bueno, doncs, jugar a la ruleta. El Barça no es pot gestionar com aquell que juga a la ruleta. Sí, acabo. És que m'he apuntat aquí abans que ha parlat de que vostè no farà si guanya a les eleccions, una junta d'amics i familiars. A qui es referia parlant de Joan Laporta d'amics i familiars? Pregunto, perquè m'he apuntat aquí i no sé si es parlava d'ell. Fa falta ara entrar amb tota la llista, ja sabem que... Però amics vostè no em posarà a la llista, no em digui que vostè a la junta no posarà amics. Una cosa és un tema de tenir coneguts, gent de confiança, l'altra... Doncs amics també. Aquí la crítica que hi ha en aquest model de gestió i en aquest model de club és que en comptes de fer ús de criteris meritocràtics, d'experiència, per donar responsabilitats màximes a les àrees, perquè, a part d'això, deixem aprofitar per dir que l'equip de treballadors que té el club és brutal. Sort en té el Barça dels treballadors, molts nanos joves, gent ultramotivada, compromesa, que s'estima el club i que et treuen les castanyes del foc. Jo el que estic dient és que aquesta gent encara brillarien més, encara farien millor les coses si al capdavant de cadascuna de les àrees hi hagués gent que té anys d'experiència, de solvència, en fer front als reptes que un club com el Barça té. Però si ens ha marxat 3 vicepresidents que no hem rellevat, ha marxat un CEO que no hem rellevat, ha marxat la directora d'operacions que no hem rellevat, o sigui, és que la llista no fa falta tornar-ho a dir. I en aquells llocs on hi hem posat gent, doncs, amics, familiars, però que això més... Familiars? Familiars, perdoni, d'ignorància. Qui hi ha de familiar a la Junta? Al seu equip de treball? Sí, és igual, Jordi. Hòstia, no? No, la filla de la cap de gabinet de presidència. La filla que és l'exsecretària del president està portant tota l'àrea comercial i de marca. I de què té a veure amb el president? No, que és la filla de la presidenta del cap del gabinet de presidència. Però... Amics i familiars de la gent de l'entorn de plena confiança. És del president, deia, pensava. Val, escolti'm, li agraeixo molt que hagi vingut avui a explicar-se aquí al món RAC1. Les eleccions són d'aquí
El juny. El juny. Del 26. Sí, Entre abril i juny del 26. Queda un any i 3 mesos. Vostè creu que hi haurà eleccions anticipades? De la mateixa manera que està molt contundent a dir segur que es presentarà Joan Laporta, vostè està segur que el president té la potestat de convocar eleccions anticipades, que ell les convocarà abans? No. No. Doncs així acabem. Gràcies, Víctor Font. Moltes gràcies per gràcies. ser aquí al Món RQ. Són les 10 tocades. Ara tornem de seguida i gràcies a l'Eix i Juanlu, A A vosaltres. tu, home.